li demano que en seu parlamentària vostè accepti i reconegui que les resolucions d'aquesta cambra són d'obligat compliment i que vostè les complirà en tot moment i que, a més, el seu govern complirà, en tot cas, les resolucions dels tribunals, els hi agradin o no, les resolucions que siguin i vagin envers a la matèria que sigui. Les resolucions d'aquest Parlament s'han de complir, òbviament, sempre i quan no contradiguin lleis aprovades pel propi Parlament. Si hi ha una llei aprovada pel Parlament que no permet el compliment d'una resolució, és obvi que la resolució, que està molt per sota d'una llei, no es pot complir. L'euro per recepta, senyor president, aquest grup parlamentari presentarà avui la modificació de la llei de l'euro per recepta. Nosaltres ens vam abstenir i, per tant, vam permetre que l'euro per recepta estigués. Després va haver-hi un real decret del govern d'Espanya. Jo li pregunto, senyor president, vostè acatarà la proposta de resolució del Partit Popular Català instant a modificar la llei perquè no es faci l'euro per recepta i no s'obligui als catalans aquest euro per recepta si té el suport d'aquesta cambra? Per tant, rectifiqui, senyor president, que està en condicions de fer-ho i pot aconseguir aquesta recaptació d'altres punts i apartats del seu pressupost i no pas fer que els catalans paguin doblement. Les sentències dels tribunals són per complir-les. Vostè ha fet referència al recurs que envers la llei d'educació ha presentat aquest grup parlamentari. I li dic, nosaltres no hem presentat cap recurs en contra de que el català sigui la llengua vehicular, que és allò que manipulen els que sempre volen anar en contra del Partit Popular. A favor d'un bilingüisme integrador i que aquells que tant critiquen la política del Partit Popular, altres indrets i altres comunitats autònomes, també haurien de reconèixer que en aquestes comunitats que ells anomenen països catalans, qui governa és el Partit Popular i la majoria del poble d'aquestes comunitats ha donat suport al Partit Popular. Per tant, això deu ser el que els molesta, la voluntat de la majoria del poble d'aquestes comunitats autònomes. Sobre la llengua, doncs miri, el que a nosaltres ens preocupa és exactament el mateix que els hi preocupa a vostè respecte al castellà i respecte al català, que se sàpiguen bé. Els nois i noies d'aquest país, de Catalunya, acaben el seu ensenyament obligatori als 16 anys i passen els seus exàmens de llengües, treuen les mateixes notes de castellà que a tota la resta d'Espanya. Per tant, quin problema hi ha amb el model a Catalunya? Vostès acceptaven això quan no hi havia una decisió de l'Estat. Però en el moment en què s'hi fica l'Estat, el seu argument és, com que ja s'hi fica el que mana de veritat, les demés criatures que s'apartin del joc. I les demés criatures, en aquest cas, és el govern de la Generalitat. I si vostès ara, a través d'aquesta fórmula, alteren el pressupost, aleshores, allò que havia sigut un acte de responsabilitat l'hauran convertit en el major acte de irresponsabilitat de la història de la política parlamentària catalana.